ja està aquí, ja ha arribat el dia més important per a tots els vinis a la mesa, el dia de les terrasses del Barbà. Un dia on només hi ha dues premisses, anar vestit a l'ample i patatones. Home, què feis aquí amb espagueti i sa fideus de Barbà? Què són això? Bé, són els fideus de Barbà que els estan cuinant, són molt bons cuiners. Sí, no, ja ho veig, estan ben preparats i ja cuiners. Oh. I el que no s'han menjat ho tindrem avui vespre per sopar. Aquí ja poden adivinar de quina au. Sí, anant de caixó de vi de botelles. Era un bon caixó. Ja som els més grans, però vamos, mira. Jo tinc una idea de fer aquesta carrossa. Tot. Entre tots. Tot. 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 Para, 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 Fins que torni a començar el pròxim dia. Fins que aguanti. Fins que aguantem. Fins la vora de l'any que ve. Hola, com estàs? Bé. Bé. Home, com vas vestida? M'ho mostres. Què dus? Mostra-li què dus. Què és això? Un davantal. I això? Un guant. De què? Són de fer feina. Ah, avui va vestida de fer feina, de l'ample però de fer feina. Exacte. Perquè poden anar de mudar també. Demà mos toca anar de mudar. De què va aquesta carrossa? Aquesta carrossa és un casal, se diu el casal de Can Gelabert, i totes les festes del Barmà varen començar en aquest casal. Si és això de cotxes, vol fer per a caminar, oi? No, és que és una feinada fer carrossa. És una feinada. I així mos la duen i se la tornen i no han de pensar en res. Què heu fet? Anar fins al cul i robar quatre... No, mos ho han dut i mos ho han dut i se la tornen. Què ha passat aquí tant de renau? Amb aquest moviment he quedat dormit. Sempre hi ha temps per dormir, va ser? Sí. Qualsevol moviment va bé. Soc un remador de l'any 2010. Estic molt content de poder estar aquí. Crec que 50 anys. Pas i amor. Viva! Estic molt content que vagi aquesta carrossa. No me n'hi popin, perquè fa 50 anys de ser firmada i 50 anys de no me n'hi popin. Home, de què aneu vosaltres? Pues depèn com si fos el cumpleaños de la teva mare, perquè enguany són els 50 anys. Ah, i és importantíssim això. Sí. Venir no porta vos. I per això duia una tarda allà darrere. Claro. Aquesta carrossa amb tantes teles, de què va això? Doncs vam decidir fer 50 imatges, ja que és el poder de la vermada, doncs 50 imatges. Molt bé, nova d'enguany aquesta carrossa, idò. Sí. Cada any les feis totes noves. Claro. O n'hi ha qualcun any que se reciclen? Mai, sempre tenim idees noves. Home, avui encara mos espera molta festa per davant, o no? Sí! Idò, saps què? Jo crec que he fet feina bastament, així te pujarem amb altres. Ai! I me despediré aquesta gent. Adéu!